Què, preparats? No, no estem preparats. Mary... Avui venim a Tarragona Ràdio. Graba, Batiste, graba. A veure. Entrevistamos una esposa. Tot nerviós que està. Hola, qui ets? Què dius, Arnau? Estàs preparat? Hola, Arnau. Hòstia, un making of! S'ha ficat guapo per vindre al directe. Oh! Que bonito. L'has fet tu? Sí! No. I això també, els M&M's també. Quantos euros? Que bé que ens cuida. Com va la ressaca? Bueno, no gaire. Algo hi veure. Hola, reina. Ah, que estem dient qui arriba primer i últim. Has estat a punt d'arribar a Som de les l'última. Els últims són ells. I que ja més prou. Bona tarda a tothom. Bona... Bona hora. Bueno, Anna Plaça, Hola, que també. segueix que és periodista tota la vida de Tarragona Ràdio i li diuen la Pulitzer. Què vas al podòleg, no, tu? Ui, em fa la meitat. Que s'ha tancat. És cap, este xiquet. Passa... ¿Dónde los contratarán de por vida? El microondas no va a morir. Bueno, voleu encegar els llums, connectats per intranet, llavors tot el que tu editis, muntes i tal. Sí, en cap moment, no sé, jugar una mica potser amb... Jugar amb l'acceptació, o sigui, clar, és que jugar amb l'acceptació d'un mateix, tal com sigui. A veure, la princesa és és una obra de Robert. Exacte. De fet, Disney, que se l'ha acusat durant molt de temps, aquest és un gran tema, se l'ha acusat durant molt de temps d'això, la veritat és que... Sumari, editorial, les taxes, no? Sí. Vas a fondo? Vas a fondo? Ja n'hi do, sí. No és tan com l'altra va ser millor, no, és més suave aquesta potser. No. Com que és més fort? No sé, ara... Vale. No, ho dic per presentar-la. Aquí hi ha unes patates. No, sí, Sebas, tia. Actualitat descabellada, bla, bla, bla. Què actualitat descabellada? Què passa? Qui era això? Escòcia. Al final Escòcia està o no està? És que estem així, perquè s'haurà... Al final tot el directe. Un mediàtic, fricades de YouTube, vale? Pàgina en blanc, nota musical, que és que algú ha parlat amb la Laura, algú pot enviar-li un WhatsApp, una trucada. Té wifi al WhatsApp. Això del correu, no? La nota musical. El musical és el grup... No ho sé. Bueno, doncs nota musical. O sigui, queda pendent per tancar la brúixola, queda pendent per tancar la nota musical. Va, tios, que queda un 3/4 d'hora, ostres. Actualitat, Marc Bertran... Ah, sí? Molt bé. Adrià, l'agenda, 8 de programa micrones, plans. Vale, comença l'editorial. L'editorial Basaco, més o menys... O què? Per dir-ho tu, no? Sí. Es pot utilitzar la conjunt de paraules llengua afilada? Hola. Preparats. Els grans se n'estan fotent de nosaltres. Que ja veu a prop la seva fi, és correcte. Que ja veu a prop la seva fi. Que ja veu a prop, sí. Ja veu pròxim. Que ja s'acosta.
bona tarda. Novament estem aquí divendres per la tarda i avui nou repte per tot l'equip. Deixem l'anterior estudi al Campus Catalunya i avui ja a l'estudi de Tarragona Ràdio i en més directe que mai, programa 8. Agraïm la cura del so fins ara a Jordi Barrero i en Arnal, avui en aquest sentit en mans de la companya Sílvia. I bona tarda, Jasmina, nerviosa? Molt bona tarda, molt nerviosa i estem molt macos aquí tots posats, semblem el Sant Sopar, fem molt de goig, amb moltes ganes ja de començar el nostre programa i de moment estrenem, com sempre, recordant les nostres vies de contacte. Més connectats que mai, també avui a Tarragona amb el 96.7 o tarragonaradio.cat i com sempre a les xarxes socials Facebook, Twitter i YouTube i podeu consultar el nostre blog al microones.blogspot.com amb els continguts, vídeos i bueno, el de sempre, ja ho sabeu. Va, que arribem, ja queden 2 minuts i fins aquí el directe del 8è programa. 8è programa i que nerviosos que estàvem, perdoneu les errades, però la setmana que ve, si hi sou i esperem que hi sigueu, ho farem molt millor, gràcies per ser a l'altre costat. I si no ho heu sigut, què podeu fer? Recordem que podeu connectar amb nosaltres al Facebook, al Twitter, al YouTube, amb els vídeos del directe i tot, i al nostre blog, al microones.blogspot.com. A més, demà hi ha redifusió a les 13:30 al 96.7 i si no teniu una hora concreta, doncs a tarragonaradio.cat. Doncs fins aquí, la propera setmana molt més, Jasmina. Molt més, un petó, a reveure i bon cap de setmana! Adeu! Tio, sí, és el més heavy que he fet a la meva vida, tio. Ho sento, us he tallat a tots, tios. Us he tallat a tots. Ah, a mi no m'ha tallat. Ho sento molt. Però Yasmina, si feies així, jo em despisto. O sigui, És que ella estava... Yo me he giñado un montón, tío, pues ahora se me iba a desmayar, tío. Un aplauso para la Sílvia. Sílvia! Molt a bé. mi m'encanta. Molt millor. Molt millor. I jo em pensava que aniríem molt més Pitjor. nerviosos i jo ens hi Pensava veig molt que ho trobaria molt tranquils. més diferent a l'estudi. Portem 8 programes, 7 programes gravats, I aquest és el primer directe. Imagineu que arribem al primer, o al segon, o al tercer. Estem arribant al 8è. Per tant, comencem a conèixer-nos, a conèixer què és el que s'allarga, no? Què és el que no s'allarga, quan una cosa està molt bé. Has fet molt bon control de temps, però hem d'intentar mantenir una mica la calma. És que jo m'he ficat molt nerviosa quan m'has començat a fer així. I O sigui, dic, Déu meu, què està passant? Clar, jo us he dit una més i au. I quan us he dit tal, no sé què. No, però hi ha una cosa, com no hem fet directe fins ara i hem fet falsos directes, no hem hagut de tallar, com heu tallat avui. I per tant, hem descobert una cosa que no sabíem que teníem, que és problemes de comunicació de senyes. Jo no he fet això. Jo sí que he fet canvi de cinto.